A mi el que m'ha impressionat de l'obra de la Vicky, a més d'aquesta potència que és patent amb el color i tot això, és tal vegada dels primers quadres que van despertar un aplaudiment a la universitat entera. No? És molt curiós, a mi això no m'ha fet mai, que aixequis l'aplaudiment de catedràtics, de professors, de gent que sap molt d'art, de pintura. Això és un privilegi que no sempre s'aconsegueix. Des de l'Ollos. I això va ser amb aquest intent de cos, penso que ja ho explicarà millor que jo, en el que tractava de traure l'interior del que nosaltres, del millor que som nosaltres. No? Nosaltres tenim un aspecte i unes formes que són exteriors, però el realment potent, important, és tot aquest interior que pot ser molt més creatiu i molt més contundent que el propi cos. No? I aquí el que intenta és, no sé si sou capaços de distingir que hi ha com a les capes, no? Una capa exterior i aquests són els interiors. No? Aquest quadre s'ha fet amb una tècnica en què primer es fa una base d'un color, del color que a tu t'agrada, qualsevol color, taques o omples tot aquest quadre amb tota la seva superfície i ràpidament intentes descobrir amb gestos què és el que t'està suggerint aquest quadre. Això, com bé deia ella, és com una metàfora de la pròpia vida. És que nosaltres, si ningú pregunta, si ningú actua, només som exterior, som cap exterior. M'estic enrotllant? No, no ho dic, no ho dic. És que m'ha venut aquest home, m'ha venut. Bueno, ja per acabar. Clar, hi hagi gent i que li preguntés a la Vicky què punyetes estava fent aquí, doncs imagineu-vos un munt de catedràtics, un munt de gent que estava intentant fer aflorar l'artista, el millor de si mateix, li pregunta què fa, no? Què està fent, no? I ella no pot articular paraula. No, es queda... i comença a plorar, no? Clar, això és molt fort quan tens un munt de gent davant, no? I la resposta del catedràtic va ser... fins que va aconseguir un aplaudiment brutal, no? Clar, fer un privilegi. I amb això vull definir la vida, ja no m'enrotllo més, i ara li toca la vida. Bona tarda. Donar les gràcies al Col·legi d'Arquitectes Tècnics i Emprenedors Enginyers de l'Edificació, al Martell, de Tarragona, i per donar-me l'oportunitat d'exposar les meves obres en el projecte en aquest espai. Segon lloc, que avui no hi és donar-li les gràcies a la Cinta del Mau, que és la galerista, que és la que m'ha donat suport durant aquest temps. En tercer lloc, donar gràcies a tothom els que esteu aquí presents i sobretot a la meva família, als meus amics, als companys de la Facultat d'Història, als companys de la Facultat d'Antropologia, a los de Villarat, i també alumnes que tinc a la meva escola, que està ubicada al carrer Conde de Reus, i els meus alumnes ara que fa molt poc els tinc, que són del centre del Club Laboral. Gràcies per haver-me. Donaré unes pincellades de les meves obres, però abans dir-vos que me disculpeu pel meu català i intentaré parlar en castellà, que és la meva llengua materna, en la que jo me sento més còmode. Podeu veure aquí totes les obres que han sigut el procés d'un projecte pictòric al que el vaig titular Escultura de pintura per descobrir la imatge. ¿Qué quiere decir esto? La idea era cómo un escultor esculpe para tanto el mármol, o sea, cualquier
visualice una imagen. Una imagen en la que, de hecho, estamos todos muy acostumbrados a visualizar nuestro exterior, para que se incorpore y se interiorice en nuestro propio interior. Pero no estamos acostumbrados a exteriorizar nuestro interior. Y aquí está mi obra, están plasmadas mis sentimientos, están plasmadas mis obsesiones, mis miedos y mis alegrías. Los miedos, tanto si son pequeños o son grandes, son los que nos dificultan a la hora de crear. Y en eso es lo que yo he estado trabajando. Están presentes mis colores, mis texturas, mis trazos, pero también está presente lo concreto y lo abstracto. Lo concreto está a través de cuerpos, hombres o mujeres, y lo abstracto es plasmar la radicalización de nuestro psique humano. ¿Qué quiere decir? Que todas estas obras participan de mis propios sentimientos y que a la vez, cuando tú te expresas o te abres o te expones tan de cuerpo hacia el espectador que te observa, te vuelves vulnerable. Pero yo sé que al mismo tiempo te vuelves muy fuerte para poder continuar caminando. Y esta es mi obra, y espero que durante el ratito que podéis estar aquí, podáis ir observando y poder proyectar vuestro propio interior a través de ellos. Y si alguno